Doncs així passem ara al pas de l'extractor. L'extractor, com bé hem dit, li se lleva el dessellat, com hem fet abans, i es posa dins dessellat perquè això és un multiplicador, és a dir, té un sistema d'engranatges en els quals jo li pegue si dalt mitja volteta i dins ne pega dos senceres. Cada volta van 4 quadros, 4 marcs en mel, i es centrifuguen els 4 marcs a la vegada. El material és llautó, un llautó que no rovella, a més que la mel també és un antioxidant, no deixa que rovelle. Entonces, higiènicament parlant, és un material apropiat. La mel es guita sobre les parets, respectant la cera. Això és molt curiós i és un ferrament que s'ha gastat fins ara. Ara també es gasten, però són elèctrics, no tens que estar rodant-li a la manivela. I quan es comença a estar ple, va eixint-se'n per ací. Es passaven el que eren en bidonets de 25 quilos perquè es pogueren manejar, perquè foren transportables, i es portaven a casa. D'ahir ja anava fent-se, habilitant-se i llevant-se totes les impureses al màxim perquè la venda la pagarem més cara. Així no ho tenim.